En aquesta pràctica el que farem serà simular la llei de Hooke, que ens servirà per explicar un dels principis de com funciona un microscopi de forces atòmiques. Un microscopi de forces atòmiques, així breument, el que fa és, com fa un tocadisc, va passant per sobre d'una superfície i et dona una imatge tridimensional amb una resolució nanomètrica. El que fa és un moviment com aquest, és a dir, el que faria una molla. Al kit teniu la molla, teniu això, un vidre, un làser, i el que passa aquí és que el làser reflexa el vidre i aquest vidre va a una posició dins de la regla. Si, ara ho podeu veure millor, així. Si jo poso un pes, la posició del làser aquí, un cop reflexa al mirall, varia. Hem passat d'un punt que estava per aquí a aquí. Si torno a posar un altre pes, torna a variar. Així, amb els pesos que anem posant, que són d'una massa coneguda, són de 25 grams, va pujant i aquesta pujada té una relació entre el pes i la posició a través d'una constant, que aquesta constant és la constant de Molla. En el cas de la FM, la constant que tenim és la constant del cantilever o la micropalanca que està resseguint la superfície per obtenir la imatge tridimensional. D'aquesta manera podem veure clarament com funciona la llei de Hooke i fer una similitud a com funciona un microscopi de forces atòmiques, un dels microscopis característics de la nanotecnologia.